Aquest magma surt de l'interior de la Terra. De mica en mica, lentament, aquest magma es refredarà. Aleshores formarà una roca sòlida i dura. Moltes de les muntanyes que veiem tenen aquest origen volcànic. La matèria passa de magma a lava i de lava a roca sòlida. De la mateixa manera que l'aigua té un cicle a l'atmosfera, les roques també tenen el seu propi cicle a l'escorça terrestre. Benvinguts al capítol d'avui, on veurem com és el nostre planeta. Veurem com és la Terra per dins, com es forma el relleu i fins i tot com es mouen els continents en què vivim. També veurem com és la capa de gas que envolta la Terra, que no només conté l'oxigen que respirem, sinó que també ens protegeix dels raigs ultraviolats que ens arriben del Sol. I per a la vida, l'aigua és tan o més important que l'aire. Ho veurem en el cicle de l'aigua. Les valls, els deserts, les planes, els turons... Aquesta part de la Terra és la que estem més acostumats a veure. És la capa més superficial del planeta. És la part que trepitgem amb els peus. Aquesta capa forma els continents i té un gruix variable que pot oscil·lar entre els 20 i els 60 quilòmetres. En diem escorça continental. També trobem aquesta capa sota els oceans en la seva base. És el que coneixem com a escorça oceànica i, en aquest cas, el seu gruix varia entre els 5 i els 10 quilòmetres. Sota l'escorça terrestre hi trobem una segona capa anomenada mantell, que arriba fins als 2.900 quilòmetres i que està formada per materials més densos que els de l'escorça. Per últim, tenim el nucli, que és la capa més profunda i la que conté els elements més densos. La temperatura del nucli pot arribar als 4.500 graus centígrads. A part d'aquestes tres capes, hi ha dues capes intermitges més, la litosfera i l'estenosfera. La litosfera surt damunt l'estenosfera, com fustes damunt d'un riu. La raó és la següent. La litosfera està formada per l'escorça terrestre i la part superior del mantell. Té un gruix d'uns 100 quilòmetres i es caracteritza per estar formada de materials molt rígids. És la part que llisca. Just per sota hi trobem l'estenosfera, una capa amb una estructura viscosa. Les condicions de pressió i temperatura fan que les roques comencin a fondre's i perdin la seva rigidesa. La litosfera surt damunt l'estenosfera perquè els materials que la formen són menys densos que els de l'estenosfera. Acabem de començar, però és bo que fem un petit repàs de les poques coses que hem vist fins ara. Us proposem uns exercicis per veure si heu entès bé els conceptes que hem dit fins aquí. Podries completar aquesta frase? Exacte. La tercera capa és el mantell, que arriba fins als 2.900 quilòmetres de profunditat. Hem dit que hi ha dues capes intermèdies més. La litosfera llisca damunt l'estenosfera com si es tractés de fustes damunt d'un riu. Sabries dir per què? Exacte. La resposta correcta és la 2. L'estenosfera es comporta com un fluid molt viscós sotmès a altes temperatures que es deuen a la calor que prové del nucli de la Terra. Els materials de la part més interna de l'estenosfera, escalfats per les altes temperatures del nucli, esdevenen menys densos. Això fa que pugin cap a parts més exteriors del mantell i que els materials que hi havia a la zona més exterior es vegin obligats a descendir. Aquests moviments produïts per la temperatura s'anomenen moviments de convecció. El material no sòlid que forma l'estenosfera s'anomena magma i, en alguns casos, pot trobar vies per ascendir dins l'escorça. És el cas dels volcans. En arribar a la superfície de la Terra, el magma s'anomena lava. En refredar-se, es converteix en escorça terrestre.
No només els volcans són causats pels corrents de convecció dels materials de l'interior de la Terra. Altres fenòmens, com els terratrèmols o la formació de serralades, tenen el mateix origen. La millor manera de veure-ho és estudiant la teoria de la tectònica de plaques. La superfície sòlida de la Terra, que hem anomenat litosfera i hem vist que comprenia l'escorça i la part superior del mantell, no forma una superfície contínua. Està dividida en fragments o plaques rígides, anomenades plaques litosfèriques. Les plaques es desplacen de manera independent, separant-se, lliscant lateralment o xocant les unes amb les altres, impulsades pels moviments convectius del magma de l'estenosfera. Aquests moviments entre plaques tenen diferents conseqüències. Una és aquesta, immensa serralada sota el mar, les anomenades dorsals oceàniques. Quan dues plaques se separen es creen aquestes serralades immenses. Al separar-se dues plaques permeten que el material que hi havia sota aparegui. Permeten que el magma surti a la superfície i es refredi. Això té lloc en la zona central de la dorsal oceànica, on es localitza una fossa anomenada rift. És a dir, en separar-se dues plaques es permet l'aparició i creació de material nou. És un pas més del cicle terrestre. Aquestes serralades enormes poden arribar a tenir més de 4.000 quilòmetres d'amplada i 60.000 quilòmetres de longitud i 4.000 metres d'alçària. Són tan altes que a vegades poden sobresortir a la superfície del mar. Aquestes illes són, de fet, cims de dorsals oceàniques. És el cas de les illes Ascensió o d'Islàndia. Contràriament al que passa en les dorsals, on hi ha un procés de formació de placa litosfèrica, quan dues plaques tenen un moviment d'aproximació, pot passar que una placa s'enfonsi sota l'altra. En aquest cas parlem d'un moviment de subducció. Quan una placa pateix subducció, es produeixen fregaments i tensions entre plaques que solen originar terratrèmols. També poden produir-se volcans submarins, que poden emergir i donar lloc a illes volcàniques. Una altra conseqüència pot ser la formació de serralades. Aquestes muntanyes són l'Himàlaia. El seu origen també té a veure amb les plaques tectòniques. Quan dues plaques continentals topen, en lloc d'una subducció, es provoca una col·lisió, que provoca una elevació del terreny que dona lloc a grans cadenes muntanyoses. El xoc de plaques va provocar aquesta enorme elevació de terreny que ha donat lloc a la muntanya més alta del món, l'Everest. Devia ser un xoc terrible. Increïble, L'Himàlaia té l'origen en dues plaques que van xocar i cap de les dues no va cedir. El terreny es va anar elevant i elevant fins a arribar a les cotes de 8.000 metres que té en l'actualitat. I aquest no és l'únic efecte dels moviments interns del planeta. N'hi ha d'altres, i són igual d'espectaculars. Hi ha altres zones on les plaques llisquen lateralment. En aquest cas, dues plaques es limiten a lliscar lateralment entre elles. No xoquen, es freguen i prou. No es crea ni es destrueix material, però la força que es fan mútuament es va acumulant i acumulant. A la fi, tota l'energia acumulada s'allibera de cop. Aleshores, apareix un terratrèmol. Els terratrèmols, els volcans, l'Himàlaia, són conseqüència del moviment de les plaques litosfèriques, però n'hi ha d'altres, com la deriva dels continents. La Terra, fa 200 milions d'anys, era així, un únic continent. El lent però constant moviment de les plaques va fer que els continents s'anessin separant. Només cal fixar-se en la forma que tenen la costa d'Àfrica i la forma de l'Amèrica del Sud per adonar-se que abans formaven una unitat. El relleu de la Terra ve marcat pels agents geològics interns. Els moviments interiors de les plaques litosfèriques han modelat aquestes roques que, lluny de ser immutables, estan sotmeses a canvis constants. Però les roques, els paisatges, les valls, no només estan modelades des de dins. Per fora, els factors climàtics també actuen d'escultors del paisatge. Són el que anomenem agents geològics externs. Efectivament, així com els moviments geològics interns modelen l'escorça terrestre, els agents geològics externs, el vent, el glaç, els canvis de temperatura, l'activitat dels éssers vius o l'aigua de la pluja, dels rius i dels mars, van modelant el paisatge a causa de l'erosió que provoquen en les roques. Aquest procés d'alteració de les roques és el que es coneix com a meteorització.
Vegem-ho amb més detall. Les roques de la superfície terrestre estan exposades a un procés d'erosió constant que les fragmenta i les disgrega. Els fragments d'aquestes roques són transportats per l'aigua de torrents i rius, per les glaceres o pel vent, i finalment es dipositen en les conques sedimentàries, formant capes horitzontals disposades paral·lelament una sobre l'altra. Cada capa és un estrat. Els materials que formen els estrats s'anomenen sediments i per l'acció del pes de les capes successives que es posen a sobre, es van compactant i cimentant fins formar les anomenades roques sedimentàries. En museus com aquests podem veure els diferents tipus de roques que el cicle de la litosfera produeix. En primer lloc hi ha les roques sedimentàries. Aquestes roques es formen per l'acció del pes dels propis sediments. Un altre tipus de roques són les roques magmàtiques o ígnies, que es formen a partir de la solidificació del magma, ja sigui a l'interior de l'escorça o a l'exterior, com en el cas de la lava dels volcans. Per últim, hi ha les roques metamòrfiques. Aquestes són roques originades per la modificació de l'estructura i la composició mineralògica de les roques ígnies o sedimentàries. Això es produeix per l'acció de grans pressions o bé de temperatures molt altes o per les dues causes a la vegada. La distribució de l'aigua al planeta Terra és molt desigual. Als mars i als oceans s'hi concentra el 97,2% de l'aigua. En segon lloc, hi ha les glaceres, amb un 2,15%. Les aigües subterrànies, amb menys d'un 1%. Els rius i els llacs, amb menys d'un 0,02%, i un ínfim 0,001% d'aigua a l'atmosfera. Per últim, hi som nosaltres. Sí, els éssers vius concentrem el 0,0005% de l'aigua del planeta Terra. I tota aquesta aigua, com les roques que hem vist, no roman quieta. Al revés, està en constant transformació. L'aigua de la superfície dels oceans, llacs i rius, per l'acció de la calor del sol, s'evapora i passa a l'atmosfera en forma de vapor d'aigua. Però no només és l'aigua dels oceans, llacs i rius la que puja a cel amunt. Les plantes també alliberen aigua. Les plantes, a través d'un procés anomenat transpiració, alliberen en forma de vapor l'aigua que recullen per les seves arrels. I a l'atmosfera aquesta aigua es condensarà. Les petitíssimes gotes d'aigua, el vapor d'aigua, s'anirà concentrant. Els núvols s'aniran formant. Si la mida de les gotes d'aigua augmenta, cauen per efecte de la gravetat i poden arribar a la superfície de la Terra en forma de precipitacions líquides, com la pluja, o sòlides, com la neu i la calamarsa. Aquesta aigua anirà a parar als rius i, finalment, als llacs, als mars i als oceans. El cicle s'haurà acomplert. L'aigua, la mateixa aigua, haurà estat mar, vapor, núvol, riu i altra vegada mar. Serà un cicle rodó com una gota d'aigua. La capa de l'atmosfera que està en contacte amb la superfície terrestre és la troposfera. Té aproximadament un gruix d'11 quilòmetres. És en aquesta zona on es produeixen importants moviments de les masses d'aire. És en la capa coneguda com a troposfera, doncs, on es produeixen els vents. Més amunt, entre 12 i 50 quilòmetres, hi ha situada l'estratosfera. És aquí on es troba situada la capa d'ozó. Aquest gas, l'ozó, és imprescindible per a la conservació de la vida a la Terra. Sense aquesta capa, els raigs ultraviolats del Sol no es filtrarien. I aquests raigs són molt perjudicials per a la vida humana. Les dues últimes capes de l'atmosfera són la mesosfera i la ionosfera. La primera se situa entre els 50 i els 80 quilòmetres. L'última capa arriba fins als 300 quilòmetres d'altitud. Els gasos que componen l'atmosfera estan en constant moviment i generen els vents. Això és causat per diferències de temperatura o de pressió atmosfèriques entre diferents zones del planeta. Vegem-ho en el cas de la temperatura. Els raigs solars escalfen la superfície de la Terra. Això provoca que la capa d'aire que està en contacte amb la superfície escalfada
estigui més calenta que no pas l'aire que hi ha en capes superiors. Aquesta diferència de temperatures provoca uns moviments de convecció similars als que hem vist que es produïen en el mantell de la Terra. D'altra banda, l'equador és la zona de la Terra que rep més radiació solar i, per tant, l'aire s'hi escalfa més que altres zones. En canvi, als pols no hi arriba tanta radiació solar i l'aire és més fred. Novament, es crearan uns corrents de convecció, en aquest cas a escala planetària. Farem ara un altre breu repàs. Ho farem com abans, en forma d'exercici. Serà una manera de refrescar els conceptes apresos fa poc. Per quines dues raons existeixen els vents? Exacte. La resposta correcta és la número 2. Els vents es produeixen en haver-hi una diferència de temperatura o pressió atmosfèriques. Sabries dir quines són les capes de l'atmosfera més allunyades de nosaltres? La resposta correcta és l'última. La mesosfera i la ionosfera estan situades entre els 50 i els 300 quilòmetres de distància. Són les més allunyades. Esperem que hagis encertat correctament alguna resposta des de casa. Nosaltres estem acabant el programa. Terra, aigua i aire estan en constant moviment al voltant nostre. Només hem d'obrir els ulls per adonar-nos-en. Aquest és el consell que us donem en aquesta part final. Obriu bé els ulls i fins al proper programa. Al llarg del capítol hem anat veient una sèrie de conceptes que ara repassarem. A veure si sabeu respondre a les següents preguntes. Hem dit que el planeta Terra està compost de 3 capes: escorça, mantell, nucli. En el següent gràfic, aquestes capes estan mal col·locades. Sabríeu situar-les correctament? Exacte. L'escorça és la capa exterior, el mantell va a continuació i el nucli és la capa més amagada de la Terra. Avui també hem vist que al planeta Terra hi trobem una sèrie de plaques anomenades litosfèriques. Aquestes plaques que veieu en el gràfic llisquen, xoquen o s'enfonsen les unes sota les altres. Tots aquests moviments tenen repercussions en la formació del relleu. Atenció a la pregunta. En la unitat hem vist com es va crear la serralada més alta del món, l'Himàlaia. Recordeu ara com es va formar? La resposta correcta és la 2. La col·lisió entre dues plaques va provocar l'aixecament del terreny. Per tancar el cicle de la litosfera, hem vist que el relleu també es modifica a causa dels agents geològics externs. Podries dir ara quin dels elements següents pot modificar el relleu terrestre? Totes 3 són respostes correctes. Tots 3 elements modifiquen el relleu. Per tant, l'aigua, el vent o els canvis de temperatura alteren les roques. Podríeu dir quin nom rep aquest procés? La resposta correcta és la 3, meteorització. El segon cicle que hem vist avui és el cicle de l'aigua. Actualment, el 71% del planeta està cobert d'aigua. Repassem-ne ara el cicle. L'aigua dels oceans, rius i llacs s'evapora a causa de la calor solar. Puja a l'atmosfera on es condensa i crea petitíssimes gotes de vapor d'aigua concentrades. Els núvols s'aniran formant. Quan l'aigua dels núvols precipiti, tornarà als oceans, rius i llacs d'on provenia. I el cicle tornarà a començar. Atenció ara a la pregunta que us fem sobre aquest cicle. Sabem que el 97% de l'aigua de la Terra es concentra en mars i oceans. Podríeu dir quin dels següents elements també conté aigua? Doncs trobem aigua en tots 5 llocs. Hem vist les capes que té l'atmosfera. A les imatges hi ha un gràfic que les mostra. Ara la pregunta, però, és la següent. On es troba situada la capa d'ozó tan important per la vida humana? La resposta correcta és la 1. A l'estratosfera hi ha la capa d'ozó que filtra els perjudicials raigs ultraviolats del Sol.